Déu, veig la llum en l'horizonte! Dios, quanta penya! A on putas va un maricón, un foraster i un gitano? Seguim el rastre d'una guarda de latins, que se n'han duit els nostres amics. Antoni Meco i en Pai Mispo. Ja, con Déu, ja ho has pensat, això és un puto mercat. Aquí, mare, just hi trobareu, oïbes? Cago en Déu! Què tens ara? Què tens? Què tenc? Per mi mos han perdut. Sí, on, aquest és el camí, no mos hem perdut. Esteu putes aus! Entomeu, Kelly! Me cago en Dios. Ara he tornat. I he tornat més lluent que un Cristo. Els moros del Carboner s'han unit amb els latins d'en Tomàs Tasco i ja estan fent net tot Mallorca. De molt que tota aquesta gent no té papers. Per què puta no els deixes entrar? A tu adeu, venen amb pateres. Mos extingirem! A l'estat no haurà mallorquins a Silla! Vean, sou més il·legal que un Cristo, però si els demanen els papers, disteu el puto coi! Jo tenia una campera, la vaig aparcar per anar a comprar una panada i la me van inventar. No ho sé, hi havia tancats parts que han de partir. Que han de treure tota la gent de Caimari. Hòstia puta, que això una moneda! Joder, una puta moneda! Ja ho veig, ja, i aquesta Milana? Aquest anell Mallorquí! ha de ser meu. Aquest anell t'està fent tornar colló. Nat! Estem a Saigo. N'Andreu? A on és? Ja ve. Andreu, deixa'l fer, les històries. No sé si vergonyarem. El més negre que es roba del Carboner. Hem d'atacar, perquè si no, Mallorca estirà perduda. No s'imitis! Uep, com anem? Va bé.